Hey people, what's up? I guess you don't know me yet, but... Pep, para el carro. Què coi fas? Ja, però és que... Hola, família. Probablement no em coneixeu bé, o potser sí, perquè m'imagino que els que estareu mirant aquest vídeo sereu amics i coneguts. M'adreço a vosaltres bàsicament per dir-vos que avui enceto aquest canal de YouTube i estic una mica nerviós. Ara farà 8 anys que vaig acabar la carrera d'arquitectura a l'ETSAP, una de les universitats públiques de Catalunya on s'hi van formar firmes d'arquitectura de renom com el SAC Arquitectes o el CRCR, entre altres. Per cert, ETSAP em ve de la bona, en lloc de ve de Barcelona. Ja sabeu, Barcelona, aquell poble que es troba entre Badalona i l'Hospitalet. En fi, soc nascut a Mataró i jo sempre m'he considerat MTV, però d'ençà la pandèmia i després d'haver continuat formant-me i treballant per diversos estudis d'arquitectura de l'àrea del Maresme i Barcelona, m'he replantejat moltes coses, entre elles fer la maleta i marxar a recórrer Europa. Suposo que també hi va repercutir el moment polític pel que passàvem després de diversos intents de llibertats fallides. Per mi aquell moment se'm va plantejar com una oportunitat d'ara o mai, i la primera parada va ser Zúrich, on vaig poder formar part d'un equip d'arquitectes que es diu Ens Veiem. I Ens Veiem és el que vaig dir a la ciutat després de poc més d'un any quan finalment vam decidir establir-nos a Berlín, juntament amb la meva parella i el nostre gosset, l'Alan i en Cadafalc. Ell és l'Alan i ell en Cadafalc. Sí, Cadafalc és el gos. Ara mateix estic bastant atrafegat invertint el meu temps en una immobiliària i intentant sobreviure els mesos horribles d'hivern, però intentaré fer el possible i buscar la motivació per anar compartint petits vídeos periòdicament. Aquesta ha estat una breu introducció sobre qui sóc jo i quin ha estat el meu bagatge fins a dia d'avui, i d'aquí precisament neix la intenció d'aquest canal de YouTube, de la passió per l'arquitectura i també per viatjar. El meu objectiu és que sigui una mica informal i que em permeti tenir un retorn, un feedback amb vosaltres, i això em faci créixer no només com a arquitecte, sinó també com a persona, clar. Així doncs, qualsevol dubte, comentari, suggeriment serà sempre molt benvingut mentre sigueu constructius, esclar, i no acabeu amb la meva paciència. Ah, per cert, sóc Antoni i aquesta serà la nostra intro. Comencem!